El passat dijous, els instituts de Cardedeu van fer una reunió per tractar del projecte 1x1, que demostra que a Cardedeu ja tenen més tecnologia, tindran més eines de treball, pissarres digitals, més connectivitat wifi i la disponibilitat d'un ordinador portàtil per cada alumne. Implica que l'educació ha de proporcionar les eines i les competències per aprendre en un context digital, mitjançant nous continguts que aprofitin els recursos d'internet per a l'aprenentatge. Hi haurà llibres en paper, hi haurà materials penjats a internet i sobre aquest llibres digitals o materials penjats a internet treballaran els alumnes, també amb el seu full, amb el seu paper i llapis, com sempre, però que no hi haurà llibres en paper. Això es portaran un pes molt inferior a les motxilles i, a més, amb els ordinadors tindran tots els recursos propis de l'ordinador, doncs tots els vídeos, connectivitat, pàgines web, etc. Tota la quantitat de recursos i després també podran treballar la competència digital, que és importantíssima, diàriament amb els ordinadors i millorar aquesta competència que avui en dia és capital i importantíssima. Actualment, els centres educatius de Catalunya disposen de materials i equipaments informàtics, facilitats o adquirits amb mitjans propis per l'aprenentatge. Ara l'1x1 proposa seguir avançant en matèria de tecnologia educativa.